Nosaltres estem des del programa Sabors d'Almassora, des de la cooperativa d'ací d'Almassora, i avui tenim la visita d'Emilio, un dels més bons cuiners i restaurants de Villarreal i de la província també. I no res, buenas, Emilio. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per vindre. Molt bé, a vosaltres. I no res, és un plaer tindre't així. Molt bé, molt agraït. Vale, pues... Agraeix que hagués dit dels millors cuiners, perquè en algú està dient dels més grans, i entonces ja me mire i dic, home, dels més grans ja és algo... Bueno, dels meus cuiners sí, a més ho dic en qualitat perquè te conec. Molt bé, moltes gràcies, moltes gràcies. I del que jo conec en la província, per mi és d'un dels millors. Perfecte, moltes gràcies. Vale. Bueno, anem a fer un plat. Bé, has portat ahir una caixa de sorpresa. Anem a disfrutar, anem a disfrutar. Avui no hi ha una miqueta de disfrutar. Bueno, el restaurant d'Emilio sabeu que és una cuina tradicional, el que fem en casa. El que passa és que sempre toquem toqueix d'autor i sempre intentem buscar alguna cosa de cuina moderneta. Però el bàsic, el nostre, el principal és el producte. O sigui, nosaltres sense bon producte i sense bona qualitat és impossible fer bons plats. Avui us porto un dels millors productes que tenim al restaurant, que és de Valfegó. Veu que és una caixa molt estrambòtica, molt rara. Però us explicaré un poquet el per què d'això. Això és atún. És atún, que estan en Tarragona. Ells tenen atún en cautivitat, s'agarren, però l'alimentació és 100% natural. O sigui, són els culpables, entre cometes, que el boquerol, la sardina, el jurel, la caballa de la costa mediterrània estigui tan cara. Per què? Perquè compren tot el que és per donar de menjar als atuns. I ve molt en saeta, ve després en els seus certificats, inclús té uns còdics de barres, que veu així, que és de Valfegó, que som nosaltres a cada client que demana l'atún i el donem, i de forma que tu veus el còdic de barres, saps l'atún que t'estàs menjant, quant de temps tenia, quant pesa, l'alimentació que tenia, on ha sigut pescat i quan s'ha mort, o sigui, tota la cadena alimentària que ha tingut l'atún, i te garantixen que és 100% qualitat. Anem a obrir-lo, perquè al final, això si ho expliquem però no ho veiem, no... Veieu cada peça de Valfegó ve aixina, ve en la seva caixa individual. Si demanarem dos lloms d'estos, vendria un llom en una caixa i un llom en una altra. I si demanarem una altra peça de l'atún, per exemple, si era la parpatana o qualsevol altra peça de l'atún, vindria una caixa separada, no mai mesclen les peces de més de l'atún. Bueno, obrim això. Ben embolicat, ben embolicat. Ben arreglat. Sí, ben arreglat el gel perquè estigui fresc en tot moment, estigui tot perfecte, i així està la peça de la cuina. És una peça d'atún d'uns 3 quilos més o menys. Ja sí, tenim l'atún roig. Qualitat. Vull comentar-vos una coseta, l'atún roig és el menys roig de tots els atuns. Moltes vegades dic, ui, no roig del tot. No roig del tot perquè és que són roig de tots que estan, diguem, colorejats. Sin embargo, estos, la peça ja ve conforme ve, és una peça d'atún, i d'ahí traurem diverses peces. Molt bé, doncs si voleu fem uns talls primers de l'atún per preparar les recetes que farem, i avui farem tres recetes en atún. Farem un tataki, un plat gelat, farem després una titaina en un ou d'oca i en l'atún també encurtidet, i després farem un arrosset d'atún en... Molt bé, doncs anem a fer el primer plat. Molt bé. Me lleves tu el paperet? Sí. I tallem una peça d'atún. Nosaltres... Tenim pebres. Agarrem. I així la ficarem així, en la tontallet. Molt bé. Tallem una peixeta. Fiquem més guants. Més que res, així estic. Té una pinta molt especial. Este no és així tampoc massa roig. Tenia alguns que tenen una miqueta més de coloret. Però el provarem. Bé, el restaurant en Villarreal
com sabien ja tots, a quin carrer el tens? El restaurant està en carrer Pere Gil, número 3 de Vilareal. És un carrer peatonal, estem molt proper de Hacienda i la rotonda de Santa Àgueda. Portem 23 anys ja. El 98, quan fa? 23, no? 23 anys, anys ja en marxa. Ja han passat. Ja mos han fet vells, mos han fet vells. Això seria, diguem, la forma de tallar l'atún. El tallarem per fer estataquis. Nosaltres agarrem i fem. Aquesta part de la que agarrarem i farem tacos per fer l'arrosset després i per fer la titaina. I d'aquesta part el que agarrem són l'atún, agarrem les peces aquestes i traiem els tacos del tataqui. Molt bé. Ahí. I d'ací trauríem i tallaríem l'atunet. Farem aixina, tallaríem els tacos aixina. I d'ací. Aquesta part d'ací trauríem, diguem, els tacos del tataqui per fer després el muntadito que farem. Vale? Tenim els tres plats preparats i després acabem de fer-los. Molt bé. Tallem ara el tataqui este, després li llevarem la part de la pell. Llevem estos d'ací. I en este farem estaquets per a l'arròs. Estem en el programa Sabors d'Almassora, des de la cooperativa des d'Almassora, i tenim el gran cuiner Emilio. Buenas, Emilio. Molt buenas. Benvingut per vindre. Així estem, molt agraït. I no res, conec el teu restaurant i puc afirmar que tens un bon restaurant de molts variació de plats i no res, a veure, què vas a presentar-nos avui? Molt bé, doncs avui estem en el tema de l'atunet, l'atunet al fogueu, que és el que anem a preparar. I avui anem a preparar-vos un tataqui. Nosaltres en el restaurant el fem damunt d'una tosta de tapa, però avui hem pensat fer-lo en el plat de tal. Nosaltres l'atunet, no sé si heu vist un vídeo anterior que hem fet, com traiem l'atun i el tallàvem els trossos. El que hem fet en l'atun és marcar-lo per tots els costats, perquè quede al centre cruguet, però tot marcat per costats. I el que fem en el restaurant és que, encara que va al fogueu, te garantitza que els processos d'alimentació que tenen, de limpieza després de les vísceres i tot, no té anisakis, que sigui una garantia total. Nosaltres, per això, el que fem és el tema de l'atún, sí que el congelem. Per exemple, aquesta peça és una peça congelada, i nosaltres la traiem aixina, semicongeladeta, i la tallem aixina de forma que quedi perfecte, el més fresc possible quan se tingui a menjar. Veieu que l'arrosset i l'atunet dins està completament cruguet i marcat pels costats. Però tenim el taco aixina congelat, de forma que si algú que diguera jo preferís que estigui congelat, en el restaurant sempre el congelem nosaltres. Molt bé, doncs comencem el plat si voleu. Ficaríem primer un poquet de guacamole. Un guacamole també que fem en el restaurant i després el fiquem en encurtidets, de forma que hi ha una miqueta més picante, diguem, del resto. Bueno, el restaurant el tens en el carrer de Vilareal? En el tenim el carrer Pere Gil, número 3, al costat de la rotonda de Santa Àgueda, molt proper d'Hacienda, i fa 23 anys que estem ahir ja. Ja ens han fet vells ja ahir. Ara, en la situació en què estem, ens ha tocat reconvertir-nos un poquet i fer pa emportar. Estem fent el takeaway, el famós takeaway. La veritat que ens ha funcionat molt bé tot el tema
de rosés i tot. Estem... O sigui, toquen-vos per telèfon, se poden encarregar i replegar un restaurant i emportar-se-ho a casa. El que intentem és que també que sigui els horaris el més complets possibles, que la gent vingui a l'hora que demana perquè se ho emporti recent fet. El que no volíem era baixar la qualitat del restaurant. Entonces tu t'ho emportes i t'ho minges... Acaba de fer. Moltíssima gent d'Almassora. I estàvem confinats, o sigui, no podien entrar en Villarreal, però què feien? Contrataven algunes plataformes d'estes de portar a casa i com les plataformes sí que poden acudir, doncs venien, s'emportaven la bosseta i ja anaven a... Ens ha sorprès també moltíssima gent d'Almassora. Molt bé. Sí, sempre que he estat en el restaurant sempre n'hi ha hagut algú d'Almassora també dinant i aquest dia. Sí, molt bé, molt bé. La veritat que estem molt contents per moltíssima gent de... Queda espectacular. Molt bé, això és gelatinet. Que l'acabaríem. D'acord. Molt bé, ara hi fiquem una miqueta de soja. Això és una maionesa, que fem també, que és maionesa de soja. Que li aporta melositat i sabor. Això també és la reducció de soja que fem al restaurant també, que sempre dona el toquet. Li fiquem una sal negra de carbó. Acabem els brotets. I unes floretes. Que són comestibles. Que són comestibles, perfectament. Jo tinc sempre una anècdota que a la meva filla li van ficar una vegada quan la xiqueteta en qüestionari tatxa el que no sigui comestible, n'hi ha una rosa i ella no ho va tatxar. I clar, li van dir que estava mal. I quan va vindre a casa, papa, les flors m'han dit que no se mengen al col·le. Dic, ixes no, se mengen les que estan restaurant. Estes flors no estan tratades, són especials per hosteleria i tenen tota la garantia que se poden menjar. No, ni en el teu restaurant, allí ho tens arreglat ara, conforme estem en la pandèmia i tot això, les taules separades d'unes a altres... Totes a 2 metres de comensal per comensal, separades, en els límits d'aforo que tenim i en totes les mesures de precaució. Mascareta sempre fica mentre no s'estigui menjant, i en gel en les mans a l'entrar, gel en els asseus i tot. L'hostaleria complim totes les mesures de seguretat, totes. Per què? Perquè ja les complíem antes. Sempre hem estat en el tema d'al·lèrgenos, en el tema de qualsevol tipus d'infeccions i d'això. Entonces, les mesures les han complit sempre. O sigui, no sabem el per què i se foco tenim l'hostaleria que som els culpables dels contagios, però lluitem en això. L'única cosa que sí que necessitem són ajudes. Som les ajudes reals ja, i està. L'únic que pedim. Que mos deixen treballar, que demanem, que mos deixen treballar i que mos ajuden en tot el possible. I això ja ho acabaríem ja en l'or líquid. Això és... I en quant hi ha que cridar pel telèfon o per en temps per replegar, per exemple? Per replegar, nosaltres fem de fin de setmana i pel matí hem pedit fins a les 12:30 i per l'espera fins a les 7:30, de forma que puguem elaborar. Sí, clar. Però sempre divendres per la nit, dissabte migdia i per la nit i el diumenge migdia, el que fem per emportar. Molt bé, aquest és un dels plats que més hi ha en el restaurant per emportar l'atún. No, se veu molt espectacular. Després el provarem. Estem en el programa Sabors d'Almassora, des de la cooperativa de Sant José,
I avui tenim a Emilio. Gràcies per vindre, Emilio. Moltes gràcies a vosaltres. És un plaer tindre't així, un gran restaurant de Villarreal, en el carrer... Pere Gil. Molt bé. I no res, el restaurant ara també funciona en tocar per telèfon, per emportar-se a casa, per dinar, per sopar... Molt bé, per replegar, que és el que antes dèiem, i ara hem de pres la parauleta, que és takeaway. Això no l'havia sentit mai en la vida, el takeaway, però ara estem... Takeaway, i estem pensant fer delivery, que és l'altra paraula, que seria per emportar a domicili, però de moment sols és per replegar al restaurant. Molt bé, i mos vas a preparar un quin plat? Molt bé, ara continuarem en un altre desplaix de la tomba al Fegó. Nosaltres el que anem a fer és que dels trossets que hem tallat, antes no s'heu vist, tot el que són els retalls, diguem que no serien més bonicos i tal, el que fem és que es marinem. 100% de... o sigui, 100 grams de sal, 80 de sucre, i es fiquem durant 12 hores i se queda com si fos un atunet de sorra, però en menys quantitat de sal, i queda així, queda molt més mollet. Aquest atunet que tenim així, que després el fiquem en oli d'oliva i el conservem. I llavors anem a fer una titaina d'atún, però en lloc de fer-lo en tollina de sorra, el fem en tollina de Valfegó. I vos dic l'ingredient, si voleu, que és la titaina, que és un pisto, seria la titaineta de l'atunet, una miqueta d'avellana, de benassal, fiquem, això vos diré després el que és, un poc de sal i també l'ou d'oca, és un ou estrella, és un ou d'oca, no sé si alguna vegada ho heu menjat vosaltres. És com tres ous de gallina, però el que passa és que la llema és molt més densa, té molt més potència i molt més sabor. Al final fem un ou fregit en tomaca, que és el que seria la història, però els ingredients de primera qualitat, que és el que parlàvem abans. Intentem sempre agarrar ingredients de primera qualitat. La pàgina web la podeu veure en el restaurant i en les redes socials, i allà està la carta dels productes que fem per emportar. Molt bé, és molt interessant. Si voleu, doncs comencem. Sí, doncs vinga, comencem fent un ou fregit. Fiquem primer l'oliet, obrim el... Això. Este és aquí? Este és el de dalt, però és este de baix, sí. Molt bé. Va molt fort. Així va fortet, però ara mirarem a veure. I després dels plats que sols fer allí en el restaurant, la carta va canviant molt, sigui, no? Nosaltres tenim una carta fija, que és una carta que tenim fija, perquè hi ha molts clients que venen sempre el mateix, el que passa és que sempre tenim plats fora de temporada, que són els que oferim. Cada dia que us fan més, hi ha 4 o 5 plats fora de temporada que van canviant, quan hi ha carxofa, carxofa, quan és la seta, la seta, o sigui, depèn dels plats. En estiu, doncs, plats de més de... més d'estiu, més fresquets i tal, i anem canviant els plats, però després tens una carta que se'ls fija que... És molt difícil canviar-la, perquè és que hi ha gent que ve de molts anys i sempre et demana el mateix. N'hi ha plats que estem fent al restaurant que porten 10 anys fora de carta, però la gent s'assenta i es demana com si estigui al final. I demana com si estigui, molt bé. I si diu, no tinc això, diu, bueno, ara què? I van a provar el que els ha agradat, tornem. Molt bé, tu tens la idea d'anar a menjar-te... Això és molt interessant i molt bé, perquè si coneixen i estan a gust i tornen és perquè els ha agradat la qualitat i preu, no? Molt bé, d'això es tracta, de que tornen. Després també sols fer algun menú degustació? Sí, sobretot divendres i dissabte per la nit fem menú de degustació, més de picoteo, de pica-pica, diguem, que són 5 o 6 plats al centre de la taula. Molt interessants són els plats, jo els he vist i són molt interessants. És un ou molt dur, això no tingueu por en pegar-li, que costa de trencar. Veieu la llema que té, això és espectacular. Primer ou, el que fem és que siga puntilleta, però el que fem és que la clara la separem, de forma que fiquem la clara i la llema. És un ou fregit que és un espectacle de... de sal.
Em penso que és difícil d'encontrar aquests ous en establiments. És molt complicat. A nosaltres els porten del Valle de Duratón. El Valle de Duratón és un valle que estan criats en llibertat i són oques ibèriques, o sigui, mengen, diguem, llibertat. La veritat que la qualitat se nota també, o que es mengen d'ací, o que es portaves, diguem, que mengen ja. És com el cerdo ibèric. La veritat que se veu en la llimeta i en el color i tot això, se veu conforme està. Molt bé. Sí. Ja tindríem el que és l'ou. Entonces ara el que fem és que traiem tota la clareta, la fiquem en el plat. I la llema al centre. I en la mateixa paelleta que hem fregit l'ou, pues calfem la titaïneta. El pisto? No. El pisto és el pisto normal. El pisto és un pisto normal, d'ací, de casa, de pues, pebrera, roja, verda, nosaltres li fiquem la grogueta, fiquem garbací, la cebeta, la tomaca, un pisto normal. Ah, molt bé. Ah, i perquè se vegi el plat, perfecto. Pues molt bé. Jo dels plats que sols fer, també, l'últim vegada que vaig estar jo i al teu restaurant, vam demanar manetes de cerdo. Manetes de cerdo. I la sorpresa va ser que anaven totes peladetes, només per menjar en cullera. Deixa treta, Se trata d'això, de que... No havia vist a cap puesto, això, eh? La faena que estigui feta ja. No havia vist a cap puesto, de... Mullar, ja van barra pa, mullar. Amaneta, cerdo, ja peladeta, regladeta... Tota pelada, tota arreglada, i la fem també després en gameta. Però això són plats que, a lo millor, el dia que vaig ja, diré... I aquest plat està en la carta. Està en la carta, molt bé. Està en la carta. Molt bé, continuem en este plat. Així mos faltaria el atunet, que l'atunet... Ja fiquet així. Sí, nosaltres li donem un cruixent, perquè siga perquè el mig en boca tinga un toc cruixent, i són les avellanetes aquestes. Tenen tostadetes. Que estan tostadetes? Estan tostadetes, bé. Molt bé. I un poquet més d'oliat. I l'acabarem en això. Què és això? Això és... No sé si la càmera pot arrimar-se i veureu. Això és casubuchi. Casubuchi és atún sec. El que fa és que el calentor de la titana i l'ou fregit, el que fa és que el menege un poquet i l'aclarisca això. Faríem un to de sal i ara, una vegada si vols fer-li arrimar el plat, et diré com l'acabem en el restaurant, perquè aquesta era d'acabar-lo davant del client. Perfecte, doncs mira, així és com l'acabem en la cuina i se troba fora del restaurant el client i s'acaba davant del client. El que nosaltres el que fem és que, clar, la llema que no estigui així, sinó com està tot molt calent, el que fem és que trenquem la llema i mesclem tot el que seria el pesto, el sabor siga tot. I que la llema estigui cuinada, que no estigui cruga. Dóna la sensació que està molt cruga, però en el calentor del pesto i tot el que han ficat s'acaba de cuinar. Ah, quina pinta té més bona. És un plat de barra de pa, que dic jo. Però no se pot menjar així, si no és una barra. Bé, doncs així està acabat. El provem, Joan? Hola, doncs tira tu primer. Gràcies. El provem. Espectacular. Molt bo, molt bo. I molt de sabor. Se nota també l'avellana, se nota tot. Molt bo. Un combinat molt bo. Està molt bo. M'ha faltat la barra de pa.
Vale. I acabar molt. Molt bé, el pla de barrapa. Molt bé. Pues molt bé, Emilio. Hola, pues. Pues no res, n'hi ha que anar al restaurant d'Emilio, en Villarreal. Quan vulgueu, estem... Jo ho aconsellé. I no res, o demanar... S'agarra, se busca... En les redes socials, sí. En aldemilio.com, l'escola del show, en restaurant aldemilio en Facebook, o en Instagram, també estem en Instagram. Ara n'hi ha que estar en totes les redes socials. Molt bé, claro, és normal. I no res, tocar per telèfono... Se fa el pedido, s'encarrega... Se fa el pedido i se queda i se replega a l'hora ja que se diu. Molt bé. Perquè tot siga perfecte. Ara, a partir de la setmana que ve, segurament ja podreu vindre d'Almassora, podrà vindre a Villarreal a replegar, el que vulgui vindre a Villarreal. Estem a 5 minutets llevant. Com els pedidos els fem personalitzats i els fem a les hores que marca, ho veig, se l'emporta recent fet, de forma que arriba a casa i menja, no n'hi ha que calfar, ni n'hi ha que fer res, està tot preparat. Està tot calent. Moltes gràcies, Emilio. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Estem en el programa Sabor d'Almassora, des de la cooperativa, i tenim el plaer de tindre a Emilio, un dels més bons cuiners que jo conec de la província, i un restaurant, conforme a sentir dir, un dels millors també de la Comunitat Valenciana. Molt bé, ahí estem. Perquè jo sé que... No apareixem en les guies ni res, però la gent ens diu que sí. Els plats que n'hi ha, els arrossos, les carns, el peix, els entrants espectaculars. T'impliques molt en que tots els entrants siguin diferents i siguin... Molt bé, sí que siga... I no res, també tens un equip molt bo. Sí, la veritat que sí. José Manuel. José Manuel, molt bé, que ara està de baixa de paternitat, ha sigut pare recentment, està de baixa de paternitat i és el jefe de cuina del restaurant, i ell és el que fa els arrossos, encara que ara, mentre ell no està, Xavi Clausell, que també tenen el restaurant, bueno, i Lorena, com si vol d'ells pot fer els arrossos, però la base nostra són els arrossos, en el que diem que nosaltres som més reconeguts és en arrossos. En arrossos, però bueno, després dels arrossos, allí de carns i d'entremesos, bueno, allí tens una carta, en menús diferents també, que fas de tal dia a tal dia, els menús, en un preu tancat. Menús de degustació, la veritat que és el que fem tots els restaurants, tenim la carta, després anem a votar. Molt interessant això per la gent que pot anar i va, no? I van. Perfecte. Bé, què anem a fer ara? Doncs mira, anem a el tercer plat de l'atún, si heu vist antes el principi del programa, els programes anteriors, la espècie d'atún que han fet, i en els trossets d'atún, també del llom d'atún, fem aquests tacos, anem a fer un arròs d'atún. L'arrosset ixe és particular una miqueta perquè añadim una miqueta de pesto. Això és un pesto d'albaca i pinyó, que normalment se fica sempre en la pasta, nosaltres anem a fer-lo en l'arrosset este, perquè li va molt bé. Vos dic els ingredients, si voleu, per si pos l'atún. Atún. Ficarem uns allets tendres, l'arrosset, que és un arrosset de veritat albufera, d'ací d'una nació d'origen València, una miqueta de xipironet, això és el romesco, que seguiria el sofregit que nosaltres fem per als arrossos, el pesto, una miqueta de sal i el safrà, que també és l'or de la cuina per als arrossos. Nosaltres veurem la varietat, perquè aquesta varietat és la d'albufera, per nosaltres ens va molt bé tant a melosos com a caldosets i sequets. I bueno, m'havies comentat antes fora de càmera que havia estat per el món fent arrossos per ahí pel món. Ah, sí, sí. Estic treballant per Spanish Extravaganza, junt en l'ICEX, l'Institut de Comerç Exterior d'Espanya, i anem per el món fent arrossets. Sí, per les redes socials. Molt bé, per les redes socials. I en alguns llocs hem aconseguit arròs d'ací del nostre, i en altres llocs m'ho tocava cuinar en l'arròs d'ells. No tenia res a veure. La diferència era gran. Però sí, la veritat és molt bonic que hem creat escola i tot, inclús en Singapur, en l'Hotel Capella de Singapur, un dels millors hotels del món. Hi ha unes jornades d'arròs que se fan per ensenyar a les famílies a fer arrossos. Sí, sí. I des que nosaltres vam estar allí, o sigui que si vas allí ja pots veure paella, pots veure tot. A partir d'entonces? A partir d'entonces.
Bueno, pues si voleu, pues comencem en el roset. Així tenim un fumet, que m'ha tot el caldo este de peix, el fem en, este l'hem fet en caps de rap, fiquem algo de, també, de trossos dels peixos que gastem, la dorada, l'ovina, corvina, i els ossos de l'atún, o sigui, les espines de l'atún. L'espina central de l'atún, que també la comprem, i tot li dona aquest saboret més a potent l'atún. Pues, si voleu, pues comencem. Apartem de moment el caldet este així, que el gastarem al final, i es comencem en el arrosset. Una miqueta de canya. Bueno, i per demanar ara els plats, toquen per telèfon, se'n poden encomanar i anar al restaurant a replegar-ho. Molt bé, sí, clar, si no n'hi ha problema, en les redes demanar socials... Demanar allí, en les redes socials... Que paelles, que tot, arrossos... No és tota la carta que tenim al restaurant, perquè l'hem reduït molt, però n'hi ha prou quantitat de plats. També és en la web. Sí, en les redes socials, entre està tota la carta... Tot el que podem demanar, no? Els arrossos van portar, sí. Molt bé, doncs si tenim el... D'això, necessitem una miqueta de caloret, perquè quan tenim així pironets... Vaig fent... Un segonet... Ja tenim així. Ara, el primer... Primer sempre el peixet, el xipiró. Sí, gastant els productes bons. Té que eixir tot bo, eh? Té que eixir bo, és que tenen... És tot de primera. Aquí farem un arrosset que serà per 4, després ja us posem les medides, ingredients de tot. Seguim sofregint. Molt bé. Ja sofregint els allets. Fa molta oloreta, molt bona. Fem el sofreget. Ara añadirem dos culleretes del nostre sofregit. I la base de què és el sofregit? Tomaca, nyora, el pa fregidet, uns ratllets, o sigui, fem un sofregit base. Una espècie de romesco, que nosaltres fem el sofregit. El que aconseguim és que, per exemple, la tomaca, podem posar-li tomaca també natural, però hem d'estar més rato sofregint-la perquè perguera tota l'aigua i tot. Nosaltres tenim sofregit ja antes tot, i llavors ja acabem ja de ficar-ho. Sí. La nyora, en seguida se nota la potència de la nyora, sí. De l'oloret. A veure si quantes coses modernes trauen, que trauen ja alguna que pogués per càmera olorar el sofregit. Això ara sí que és important, que sigui ja tota la tomaqueta i tot això ben sofregit. Va desapareixent. Molt bé, se va quedant espeset, que és el que... Se queda tot el sabor. Molt bé, que se queda tot el més espeset possible. No n'hi ha de deixar-ho també de menjar perquè no s'agarri. Perquè no s'agarri, sí. Sobretot aquestes plàtiques d'inducció que va al foc molt ràpid, baix i tal. Tens que anar a cuidar que si s'agarra ja perdem ja. Nosaltres ja en este punt li fiquem el safrà. El safrà de rama. Perquè de rameta, sí, li fiquem dues voltetes perquè agarri una miqueta més del tostaet. I ara ja añadiríem el que és l'arròs. Fiquem l'arròs i el que fem ara és nacarar l'arrosset. El tostem un poquet perquè agarre tots els ingredients de l'arrosset per fora. Però també n'hi ha que fer-ho, el trac del foc, perquè això n'hi ha que nacarar-lo, però sense molt de foc. Si el fas massa passat, el gra se tanca. Se crema. Molt bé. Se tanca el gra i després no absorbis els sabors. Se rostís massa, s'agarra una miqueta rostit. I això és. Sí. I ara seria ja ficar-lo en el foc. Això per això n'hi ha cursos i també ho expliquen, perquè el que no es veureu i... El millor curs que n'hi ha és fer-lo. És la pràctica. La pràctica. El millor curs que n'hi ha és... Que és quan deprens... El primer t'eix mal, el segon també, el tercer t'eix espectacular... I el millor és... El quart dius així que ha fet jo. I el millor és quan, si se vol provar també un bon arròs, anar al d'Emilio, que allà és una garantia. És una forma més ràpida. És una garantia.
Ara bé. Nosaltres, quan fem alguns cursos o algunes coses, diuen, expliques tot el que toca? Dic, sí, que ho expliques. Dic, perquè així, realment, quan un sap fer arrossos, és quan aprecia després, quan va menjar algun altre posto, sí, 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 la qualitat dels que té. I és una forma d'apreciar-lo. Llavors, ara tirem el caldo. Nosaltres el tenim ja calentet, de forma que agarre ja perquè no canvi tot el bull. Sí. I ara ja estendre'l. Així fent-lo bullit. Nosaltres aquest arròs el deixaríem entre 14 i 15 minuts. Dependeix de la bullició que faria, 14 i 15 minuts. I diu, i l'atún? L'atún encara està així. L'atún, veureu que el ficarem, quan falten dos minutets per acabar l'arròs, el ficarem, perquè l'atún és una cosa que ha d'estar molt meloset. Si el fiquem molt de temps antes i se seca, se queda estopenc, se queda massa sec. Entonces el ficarem a últim moment. A últim moment, només perquè agarri. Molt bé, ficarem l'atún i ficarem el pesto, que és el que li donarà el toc especial de l'arroset. Molt bé. Ja té bona pinta. Bueno, mentre que ara falten dos minuts. Emilio, quina classe d'arrossos són els que... Bueno, fas de tot, ja ho sé, però quines són els que més... El que més és la paella. La paella valenciana? L'arròs en paella, no, la paella valenciana tots els arrossos en paella. Nosaltres fem el de carxofes, gambes i xipirons, el de vieires en els tendres i favetes, el de pato en setes i caragols, els clàssics, arròs negre, de bogavant, de carabineros, en carxofes i rap, o sigui, de tots. Els que més deixen en paella. Després els melosos i els caldosos deixen més en el restaurant, diguem. Però van portar els de paella. Van portar-se el paio. S'emporten el paio sencer, sí, s'emporten el paio sencer. I com havíem dit, toca per telèfon, fins a les 12:30. Molt bé, fins a les 12:30 agarrem els pedidos. Els pedidos, i entonces a replegar a les 2:00. A l'hora que toca. Nosaltres per turnos, fem 4 turnos de cada quart d'hora, entonces tenim una a les 2, tots les 2 que vindré, tenim preparat en la caixeta, te l'emporten i el menges perfecte. Els 5 minuts que tardes, 10 minuts que tardes en arribar a casa, són els que l'arròs s'acora. S'acora per poder, molt bé. Que s'acora, que reposa l'arròs i te'l menges perfecte, que és el que... I arribes a casa i te'l menges com si... Com si estigués en el restaurant. Com si estigués allà. La idea és que te'l menges igual que estigués. Veus, això va quedant-se ja meloset. Sí, sí. Esperem que falten 2 minutets i quan falten 2 minutets ficarem l'atún. Que l'atún en 2 minutets té suficient. Molt bé. Espera un poquet així el... Anem baixant. Hem tingut durant 5-6 minuts el foc fort perquè bulliera bé i agarrarà bé la cocció, i és quan talla el poro i el fa tot tallet, i després hem baixat ja a foc més suavet i el tenim així que bullia poquet però més suavet. Un minutet i l'añadim el d'això. És arròs a pastots, així som arrosseros. Sí, sí, un diumenge sense paella, encara que siga de peix o de lo que faig. Paella pot ser de tot. La paella valenciana sols pot ser una, que són els ingredients bàsics, i això, quan dius paella valenciana, que és la paella, sols pot ser una. Tot lo demés són arrossos que fem en paella. Molts, diguem-ne, una paella de carxofes, però seria un arròs de carxofes fet en paella. El que passa és que en cada zona també se gasta la paella. El que nosaltres diem la paella valenciana, segons la zona, també fiquem unes coses... Perquè la paella valenciana, que diuen els valencians, no porta pato. No, no. I no porta caragols. Molt bé, però és que n'hi ha uns ingredients bàsics que són de paella i després n'hi ha alguns dependents de zona. Per exemple, la carxofa que tenim. Com diem una paella sense carxofa? Però per això n'hi ha alguns que eixen fora de... Però per nosaltres, així, el pato, els caragols, i ara n'hi ha tot l'any, perquè antes era quan hi havia, no? En Sant Roc, el pato... Molt bé, és el que n'hi ha. Ara tirem ja l'atunet. I l'atunet el tirem i fem així la cocció d'estar de 2 minutets abans perquè agarre i s'acaben de fer l'atún, i l'atún se fa soles en el residu del calor. Ja ha canviat el color. Si veu, en seguida l'atún. Ja ha canviat el color, l'atún. El color en seguida. Més de la calentor. Per dins queda cruet. Diu, els arrossos no se menegen, que antes havíem comentat, se menegen el meloros, sí. Els melosos sí, perquè el que volem és que solti la feculeta que té l'arrosset, que queda aquesta feculeta així a tot. Així tenim així un minutet, anem amb cuidat que no us agarre, perquè ara és quan hi ha perill, n'hi ha que baixar el foc al mínim. És quan hi ha perill que no us agarre. Respecte a això, l'oloreta que té.
Sí. El tonet. Ja està dintre. Un minut i el tenim acabat. És... Això seria un arròs ja de pato, de pato, de, perdó, de pato, d'atún. Seria un arròs d'atún en xipirons i allà estendres. Allà estendríem ja i seria, si probablement seria un arròs espectacular. Però amb atún volem pegar-li un toquet més. I hem gastat un pesto, pesto que fem albahaca, pinyons i oli, triturat, i l'acabarem com si farem una pasta. Estem acostumats a menjar la pasta d'espaguetis o tipus de pasta amb pesto. Si m'agrada, per nosaltres l'albahaca ens pareixia molt perfumada, molta potència, i per l'atún ens pareixia que anava de meravella. I llavors vam fer la combinació de les coses i ens va aparèixer el temps. Això és el temps, veus? Ha anat perfecte com per ficar-ho. El temps. La recepta del temps. Sí. Molt bé. I ara seria pues, acabar-lo. Sí, el pesto. Una cullereta de pesto. Tal qual. I ho manegem tot. Tu estàs així al meu costadet. Bé? L'oloreta que te pareix? És que... és... ja està dient mitjam. Sí, això és un... Se sent ja, ja ves, la mascarilla tot i se sent. Ara, això és el meloset de la receta, això és un... M'has de ficar una cullereta allà abans. Una cullereta allà abans, sí, és molt potent, en boca té molta, sí, molta, sí, potència. Sí, sí, sí. Però així no tindríem la recepta, no, acabat. Ara, ja si voleu, l'emplatem. Ja el tenim. Emplatem. Ahí nosaltres podem treure, així en cassoleta, que enganyaríem una miqueta un croquet per damunt, o emplatat. Vaig a emplatar-lo i així ens fem un plateret una miqueta més. Més boniquet. Ai. I en el programa hi seran tots els ingredients, tot el que s'ha gastat. Perfecte. Molt bé, doncs així estaria el arrosset. Això ha quedat. Nosaltres sempre acabem en un trosset del croquet, que encara que estigui croquet, nosaltres què veurem? Antes la càmera m'ha preguntat, que me recordo el teu nom, m'ha dit, jo m'he menjat el tat aquí, antes estava espectacular, i això que jo l'atún cruc no m'agrada, no és que és un altre món. O sigui, el peix cruc és una cosa i l'atún, sí, és una altra. Això ni pareix que estigui cruc, ni pareix que sigui peix, és una altra, sí, història. Veritat. I a més, el bo que té de l'atún és que cada peça de l'atún, sent el mateix peix, té sabors diferents i històries diferents. O sigui, és... Jo m'ho recordo quan l'has té allà. Que has gastat una cosa per una cosa o una altra cosa. Encara que així era el llom llevant. O sigui, sí, sí, gastes, sí, la cola, o gastes la carrilla, o gastes... Bé, n'hi ha platges que van a muntó que se mengen fins a l'ull de l'atún. Que diuen que és un manjar. Jo no l'he provat, però no ho descarte. Oi, i així li ficaríem pues, una miqueta d'una salseta que fem també en salseta Mary. L'acabem, li fiquem un brotet. I això seria el... Ara la càmera millor, perquè ho veus que en l'emplatat. Perfecte. L'arròs melós de atún i de pesto. Molt bona pinta. I la oloreta, espectacular. I ara, si n'hi ha culleres, el que vull provar-lo. Agraem i ses dos d'ahir. Mos despedim o...? Mos despedim? Bueno, com vulguis, ara, amigo. Diem això de l'arrosset i ja mos despedim, ja... Molt bé. Pues no res, ve... Dier Atre Camí, el restaurant del carrer Pere Gil, de Villarreal, restaurant El d'Emilio. Molt bé. Ahí estem, arrossos tots els que... els que vulgueu, t'acabo ahir per emportar ara al restaurant, la carta la tenim en les redes socials. I no res, moltes gràcies a vosaltres per haver-me invitat, la veritat que hem disfrutat molt, espero que us vagi agradar el que hem fet. Moltes gràcies a tu per vindre. Vull en plats facilets que en casa es poden fer perfecte, i si algú té algun dubte que me quiere, que me diga, Emilio, això com era, que no me recorde. Jo li ho diré enseguida. I després també una cosa molt bona que també fas és l'olla de Villarreal, no? L'olla de la Plana. L'olla de la Plana. L'olla de la Plana durant molts anys, durant 6 anys, nosaltres hem sigut els guanyadors de l'olla de la Plana de Villarreal. Fem una olla diferent, utilitzem més carxofa, més carabassa, diguem, que el resto, perquè a casa sempre s'ha menjat més carabassa, el que tenim en casa, i la fem una miqueta diferent, però els genera molt i la veritat molt contents.
En Guanxi no l'han feta per tema de pandèmia i tot això, vam dir, vam pensar que no era apropiat. Se fa en Villarreal, en la plaça Major. En la plaça Major se fa el concurs, i després se repartix olla per sobre 1.500 persones que venen allí, i durant tot el mes de novembre s'està fent les jornades de l'olla en restaurants. En els restaurants de Villarreal. Pues molt bé, Emilio. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu.